Un equip format per un agent de la Guàrdia Urbana i un tècnic municipal d'inspecció visitant un dels 800 edificis que hi ha a la Barceloneta. L'objectiu és assegurar-se que en tot l'immoble no hi ha cap apartament turístic sense llicència. És una de les mesures especials que ha impulsat l'Ajuntament per garantir la convivència al barri. El sistema passa de ser sota denúncia a ser proactiu i, per tant, de forma sistemàtica però aleatòria, la selecció d'unes determinades finques i a partir d'aquí anar fent aquest procés d'inspecció. S'actuarà amb el mateix procés de que si hi hagués una queixa, és a dir, a partir de que hi hagi un indici fonamentat, fundat, de que aquest pis està tenint aquest ús, es generaria aquest procés. Un procés que passa per obrir un expedient administratiu al propietari del pis. Una altra de les mesures extraordinàries és l'augment dels agents cívics, un servei que ja tenia el barri però que ara reforça tant de dia com de nit. Aquest increment va acompanyat d'un augment també en la presència d'agents de la Guàrdia Urbana que aquests dies recorren els carrers del barri fent tasques de prevenció i seguretat.